Vinga, comencem ja el zipi-zapping. Sabina Pedrós, a tope, que és dijous, eh? És dijous i a més avui tenim un ambient així com londinenc, no? Ens hem despertat amb aquestes pluges que van bé també algun dia. A tu t'agrada la boira, com bona persona de Lleida? I tant, m'encanta la boira, és a dir, si no veig boira durant un any, jo ja ho passo malament. Sí, i tu saps orientar-te enmig de la boira, perquè em deien els de Lleida. Home, això perquè sou de ciutat, però nosaltres aquí ens aclarim. Home, sí, jo a vegades veig que fa una miqueta de boira, allò de dir quan passes pel Bruc o així, que fa una mica de boira, i tots amb les llargues allí, amb les antiboires. Dic, a veure, encara no calen les antiboires, que es veu suficient, no? Els de Lleida les obrim en un pas més enllà, les antiboires. Però és cert que a casa teva hi ha galledes amb gel per crear boira? Hidrógeno líquido. Que dediques un mica. Nitrógeno líquido. Molt bé. El mutante, el gran monologuista del programa, Enric Bayón. Com estem, Enric? Com estàs? Molt bé, jo ja enfilant ja el cap de setmana, quasi, ja. A tope, i l'Angélica Triana, Mundo Latino, i de seguida Angélica Lara i l'Alessandra amb els seus entrepans estranys, tot plegat en aquest zipi-zapping patrocinat, com sempre, per FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa i el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques, de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Una volta al món. Ens en anem als Estats Units a una cadena d'hamburgueseries. Jo diria que en un principi pot arribar a fer gràcia aquest vídeo, però al rerefons jo crec que és bastant dur. Veiem. Un cliente de una cadena de comida rápida graba cómo esta empleada, que a saber las horas que llevaba de cara al público, se va quedando literalmente dormida encima del bocadillo que le está preparando. Ocurría en Estados Unidos, unas imágenes que han levantado muchísima polvareda. No, jo estic apostant perquè té algun problema de narcolèpsia, possiblement, perquè estàs amb el client davant, a més, i per moltes hores que portis, jo he estat treballant moltes hores i no t'adorms si tens allí una activitat. Sembla més com un desvaïment, no? Sí, jo crec que té... Jo he vist col·laboradors i col·ladivores del zipi-zapping entre vídeo i vídeo... Entre vídeo i vídeo, però amb un client davant... No vull mirar a ningú, però els divendres... Pel que diuen a la locució, podria ser que estava durant moltes hores... Home, com a mínim s'ha adormit amb la mascareta al damunt de l'entrepà. Es lo que iba a decir, lleva mascarilla, guantes y está perfectamente controlado. El pelo porque lleva una gorra. ¿El bocadillo es comible? El bocadillo es de mortadela con una cosa rara. Bueno, yo os voy a decir que yo en un tiempo de mi adolescencia, no, ya era mayor de edad, trabajaba en la noche y me iba corriendo a un trabajo que tenía como dependienta, o sea, prácticamente no dormía. Y al mediodía realmente yo no podía controlar el sueño que tenía. O sea, ¿te podía haber pasado esto, tío? Probablemente que sí. No sé si hasta ese punto, porque sí es verdad que cuando tú empiezas a sentir que se te cierran los ojos y que el cuerpo se te va, tú te alborotas un poquito, empiezas a correr y tal, pero el caso de ella es bastante extremo. A mí esto me pasa mirando pelis. O sea, estoy mirando la peli y de repente me doy cuenta que no he dormido y hago así. ¿Lo hacéis o solo lo hago yo? Sí. No, y de fet, quan passa així... Y duras 5 minutos más, no aguantas más. Cuando ya empiezas así, 5 minutos y te acabas sobando. Por eso cuando quieren ligar conmigo y me invitan a ver una película en su casa o en la mía, pues es que no funciona, es que yo me duermo. Claro. Yo me duermo. Yo miro las películas en barbecho, porque las miro por la noche y entonces las miro en barbecho. O sea, miro un rato, me duermo, hago así, miro otro rato y entonces, bueno, voy tirando para atrás, para adelante. O sea, una película de hora y media, por la noche a mí me puede durar 3 si consigo acabarla. Edu ha tomado nota, lo he visto que, Angélica, he visto que Edu estaba tomando nota cuando decías eso, ya estaba poniendo no invitar a Angélica ya. O sea, ya te vas a quedar sin la noche de películas con Edu. Porque yo soy todo lo contrario, soy incapaz de dormirme en el sofá. Bueno, tú eres una persona no, claro, especial. es que tú eres mutante. Sí. Por cierto, es mutante. ¿Quién te viste hoy, Angélica? Ay, quiero agradecer a Sixin. Qué chulo, que me ha vestido hoy también. Me gusta. También están vistiendo hoy a... Ah, sí, mi chaquetita también es de ellos. De Sixin. Vale. Chula, ¿no? Oye, esto me va bien a mí, ¿eh? Oye, que nosotros también tenemos... Bueno, mira. Espérate que se vea ahí. Mira, ahí, enseña. Nosotros venimos vestidos gracias a las tiendas Conti de Best Italian Brand, que esta marca está que lo peta ahora mismo. Pues por eso digo que también, oye, Sí. Ens anem ara a la Xina, va. Creen una impresora 3D per imprimir, què? Edificis. Y esto parece ficción, pero es real. Una impresora gigante que ha construido, mejor dicho, impreso en tan solo 60 horas,
un edificio de 2 plantas de más de 7 metros de altura y 230 de superficie. Es una de las mayores construcciones creadas con tecnología de impresión en 3D en el mundo. Y una vez más ha sucedido en China, en la ciudad de Heiyuan. O sigui, que hi ha una impressora que fa edificis i jo amb papers. I tu amb papers. Aquí ens n'adonem de... No, però això té una doble vessant, eh? A mi em fa una mica de por, perquè què farem amb tota la gent que treballa a la construcció? Si comencem a ficar màquines... Mira, a les autopistes ja no hi ha... Te'n recordes del senyor de l'autopista que li deies llevo suelto? Aquests ja no existeixen. Ja no estan. Si comencem a treure la gent, escolta, perdrem llocs de feina. Ara si tens un problema, tens que picar un timbre, esperar que t'atenguin i et diran el que us vaig dir l'altre dia. Pon el teletac aquí debajo, que se vea el número, si no se ve nunca el número. I ve un senyor de no sé on surt, però a vegades ve un senyor allí als... Sí, hi ha un senyor que és un holograma, que no saps on surt, però si estàs molta estona i tens paciència i ja tens com 50 cotxes al darrere, aleshores ve el senyor a l'autopista. Per cert, sabeu com jo vaig descobrir, ja i no vaig poder evitar més, que necessitava ulleres per la miòpia? Jo vaig descobrir-ho sortint de les discoteques. Ostres. Sí, no, però no perquè anés borratxo. Perquè anava sec. No perquè anés borratxo, sinó perquè em va passar com unes, no sé, 8, 10, 12 vegades fins al final decidir que necessitava ulleres i urgentment. Jo sortia i aleshores agafava sempre taxis, perquè soc una persona responsable i, home, si vas a la discoteca, aigua no venia. No, clar. Aleshores, quan sortia de la discoteca, jo aturava taxis i el taxi no venia mai. No arribava, i jo pensava, no, aturava semàfors en verd. Ostres! Clar, jo veia una cosa verda de lluny i aturava, però clar, jo em cabrejava i que aquest taxi no avança, I després em vaig adonar que no eren llums verdes de taxi, que eren semàforos. Doncs Albert, tenies un nivell de miopia impressionant. Llámalo miopía, llámalo... Miopía galopante. Llámalo bebepía. Cuando los taxis circulan... Sí, porque si no pasa de la nit. ¡Taxi, taxi! ¿no? Como gritas y haces un gesto, ¿no? Pero claro, ¿cómo se haría con un taxi volador? Con un taxi volador llevarán luz verde, harás así para pararlo, harás aspavientos, señales de humo. ¿Cómo paras un taxi volador? Con una jabalina, ¿no? Con una cometa. Una escoba, ¿no? Bueno, igual cuando frene así te darás cuenta que ahí me daré cuenta de que és un taxi. Però al que anàvem, a Orlando ja existeix el primer aeroport de taxis voladors. La ciudad de Orlando, en Florida, tendrá el primer puerto para taxis voladores en Estados Unidos en 2025. Albergará vehículos de movilidad eléctrica y despegue vertical desarrollados por una empresa alemana. Tratará con ellos de conectar una región densamente poblada. Los aparatos son capaces de volar hasta 300 kilómetros de distancia. Quan això s'instal·li a tot el món, Edu, arribarà Ada Colau i farà avions a pedals. És a dir, i a més un sol carril aeri. No podran entrar a la diagonal. No poden entrar a cap lloc. Fotrà blocs de formigó a 30 metres d'alçada per a veure si es pot algun... I després els pintarà de colorets, perquè així li agrada més. Sí, farà una línia perquè el taxi aeri només pugui tenir un carril per l'aire. És que a ella li encanten els col·lapses. És una cosa que, com no contamina això, Ada Colau, que no contaminen els col·lapses. No, que va. I els creuers, que encara estan al port. Quan costarà la baixada de bandera d'aquest taxi? Perquè si els de quatre rodes ja són bastant... Si a vegades costa més la baixada de bandera que el... Hi haurà Uber i Cabify també aeris? És a dir, hi haurà conflictes aeris? Segurament. Hi haurà piquetes aeris? Segurament. Piquetes. Piquetes del tot. Imagina't, allà una marxa lenta de taxis aèrios, us imagineu? En la peli El quinto elemento de Bruce Willis. Impressionant. En fi, per cert, felicitar els companys del Sense Control, que han fet 100 programes. 100 programes, ja. Quan acaba el nostre programa veureu com ho celebren amb pastís, amb tot, perquè fan un programa sensacional. Mira, l'altre dia em deien els meus amics que tenen gossets. Gràcies a això, que nosaltres no hem d'estar constantment posant-li il·lusions al gos amb la por de la leishmaniosi, de les paparres, que sí, que ja tenim els collars, però aquests mocadors impedeixen que qualsevol insecte pugui picar els nostres gossos. I una cosa que m'agrada molt, que jo ja he encarregat a Sting By, són els mitjons, perquè si vas a buscar bolets, per exemple, o si vas a fer una volteta pel bosc, les paparres sempre t'acaben picant a la zona dels peus. Aleshores, els mitjons, els antipaparres i els turmells. Sí, a mi els turmells, els mosquits me'ls deixen rebentar. Jo els
tobills al baran se'm posen... Així. Doncs t'has de comprar els mitjons d'Sting By, a camisetasantimoskitos.com, allà els pots comprar. Saps què em passava? Em posava la samarreta, no és broma, em posava la samarreta pels bolos de xiringuitos i em picaven els tobills. Perquè has d'agafar, o els mitjons, també hi ha leggings, que són superxulos. Sí, els leggings de dona són molt guapos. Roba tècnica, perquè no faci olor al suor, en fi, camisetasantimoskitos.com. A més, jo en leggings guanyo més. Tu sí. Cap a la dreta. Sí, el que tu vulguis. Anem als tiktokets de l'Ala amb la Sabina Padrós. I comencem amb un crack del maquillatge perquè, atenció, recrea un dels personatges del videoclip de Gorillaz i ho fa així. Això és maquillatge. Jo al·lucino amb els TikToks, cada vegada hi ha un nivell que ens estem quedant enrere, ens hem de ficar les piles i començar a estudiar per fer TikToks com aquests. Sí, perquè ara el nivell... L'art que té aquest noi no el tindríem tampoc. El nivell top ara mateix està al TikTok, no està a Instagram, ni a Twitter, ni a Facebook, el nivell top de coses, està de creativitat, d'artistes, tot el que pots trobar al TikTok està pujant molt el nivell en molt poc temps, perquè des del confinament fins ara ha pujat el nivell moltíssim. Jo em vaig fer un TikTok, però és que no sé entrar, no me'n recordo d'entrar ni la contrasenya ni res. Yo sé que tengo uno, pero no... No, realmente tendríamos que hacernos un tutorial para usar TikTok, porque realmente yo tampoco lo pillo mucho, ¿eh? No, y está subiendo el nivel demasiado rápido. Que tú eres la experta. Si Angélica, que es la experta, ya no lo pilla, yo desestimo ya la jugada. Probablemente no me he tomado el tiempo para aprender las herramientas que da el TikTok, pero sí, algún día podrías traer unos... ¿Algún tutorial? Un tutorial. Venga, me lo apunto para la semana que viene. Algunos consejitos para empezar en TikTok. I ara us dono consellets, per exemple, en aquests sopars de Nadal, que potser només serem 6, no? Possiblement, però podeu impressionar els vostres amics o familiars amb aquests trucs. Agafeu paper i boli, Among Us. Clar, mags que desvelen els trucs, no? Molts mags ho fan, això, Doncs aquest ho ha fet i en té algun vídeo més. Jo trauria un lloc d'un familiar del 6 i posaria aquest a la taula. La veritat. I a més una altra cosa. No us penseu, als sopars de Nadal la gent le da. Entonces, que tú empiezas con 6, viendo 6, pero acabas viendo 12. Son 12, claro. O sea, a partir del tercer vino ya ves 12 personas. O sea, ya te da la sensación de que está llena la mesa. Sí, jo ahir ho vaig dir al Miniola, que jo faria un Got Talent per escollir les 6 persones. Sí. Que millor villancics cantin i acudits populars. Doncs sí. Tens tota la raó. Tenim més TikTok. Atenció amb el següent TikTok, que s'ha ficat molt de moda i és perillós. Ja sabreu per què ho dic. Primer us explico de què va. Doncs la cosa és, agafes la teva parella i li dius anem a fer un TikTok, anem a ballar, per exemple, així. Però durant el TikTok, mentre s'està gravant, baixa de la pantalla un missatge que, òbviament, et penses que és del teu amant. I, clar, la reacció de la parella, doncs, com aquesta, per exemple. Cuidado con tu hermana, vale, porfi. Ya, cuidado. ¿Una foto? Te amo. ¿Quién te escribe eso, Ivy? Espérate ¿Quién te escribe eso? Espérate un segundo. Chico guapo, ¿quién es, Ivy? No me río. ¿Es para reírse? De verdad, eso es para reírse. Bueno. I no és l'única, està ple el TikTok, no sé quines ganes tenen les noies, en aquest cas, de fer enfadar a la seva parella, però mireu, un altre més que utilitza aquest truc de fer baixar el missatge del seu amant. Tienes que preparar el baile, es muy fácil, ¿vale? Tienes que hacer así, así, así. ¿Quién es ese? Ah, es mi primo. ¿Qué primo? Si tiene ganas de ti, pone. ¿Que es mi primo? ¿Cómo va a ser tu primo si ahí pone tengo ganas de ti? ¿Qué me estás contando? ¿Que es mi primo, mi amor? ¿Que es mi primo? Toma el p***,
Es que... Pero Déu-n'hi-do, ¿Qué nivel de toxicidad se dice? Es duro esto, Sí, qué tóxica. Y le dice, es mi primo. Dice, ¿tu primo? Sí. Y la otra pone chico guapo. Chico guapo, amor, tengo ganes de ti, perquè a més és una aplicació que pots triar tu quin missatge fiques. Llavors, clar, és més creïble per la parella que pot ser que siguis tu. Tengo ganas de ti, primo. Sí, hermano, no. Chico guapo, tengo ganes de ti, li diu, saps? Ja no estàs con tu novio, a més li pregunte, clar. Vull deixar clar que el chico guapo no soy yo, que aquest missatge no l'he No, això és veritat. Per cert, que estem amb toldos i cortines Barcelona. Sí, a muerte. A muerte. Sí. Jo ja els he encarregat un toldo perquè us ho dic de debò. Veient, estan a Codí Falina, estan a Horta. al carrer Feliu i Codina, ara ho he dit bé. Sí. Número 12, al barri d'Horta, però és que arriben a tot Catalunya. Ara veureu unes imatges perquè tenen absolutament de tot. Tenen pèrgoles, tenen toldos amb teles tècniques. Aquest és el que li agrada a la Noe. Aquest és el fixe, el que li agrada a la Noe, sí. Bueno, a mi m'agraden diversos, Detalls tècnics. Aquest, per exemple, li agrada a la Sabina, però a mi també m'agrada. Accionament manual i motoritzat, treballen amb diferents marques i, a més, protecció solar. Escolta, que mai ho diem. Quan comenci una altra vegada el tema fort ja de restaurants, sobretot aquí, que fa bon temps, gairebé tot l'any, la gent voldrà més estar a les terrasses. Clar. Escolta, terrassa amb un toldito no va malament. I ja heu vist que xulos són i a més us fan preu, Toldos i cortines, Barcelona. Anem amb el Miniola, aquí de seguida Mundo Latino amb l'Angélica Triana, així que... Sí, ayer dimos el pistoletazo de salida, queda un mes para Navidad, y luego pensando en el metro decía, pues habrá un montón de cosas que no se podrán hacer estas Navidades, como por ejemplo ir a llevarle la carta, vosotros que tenéis hijos, a los pajes. Sí que es podrà. Mireu, a Lleida han fet una cosa molt guai. Ja m'has xafat el xiste. Sí, perquè a Lleida som pioners i ens agrada això. Doncs han reservat el pavelló de Barris Nord, que és un pavelló, l'Ajuntament, i el que fan és que amb una aplicació tu reserves i els nens poden anar amb reserva prèvia a donar la seva carta al xambelán, que és el nostre. Yo no veo claro ese paje o Papá Noel y los niños tocándole y otro niño, no sé, pues yo lo veo eso chungo. Que, por cierto, escribiendo esta... Claro, pensé, ostras, solo hay pajes, ¿no? Vamos a ver al paje. Menos mal que no son mujeres. Otra de las cosas que no se podrán ir en Navidad es ir a Barcelona con tu pareja un sábado por la tarde que diga, pues vamos a Barcelona, ¿no? A la Rambla. No. Pues no sé, tendrás la excusa para quedarte en casa y no ir a la Fira de Santa Llúcia. Pues claro, eso es un foco. Eso es un foco. Total. Otra de las cosas que no se podrán hacer, pues por suerte, es no habrá cuñado que en mitad de la cena pues te diga, las vacunas no sirven para nada. Yo lo que haría... Sí. Esto se evitará. Sí. Por suerte, de hecho yo... Cuando dice yo lo que haría, te vas al lavabo, Sí. Ya, yo lo que haría sería esta tarde a las 8 salir al balcón a aplaudir al que se le haya ocurrido, pues eso, no juntarnos con los cuñados este año. Y otra de las cosas que no se podrá hacer también es chafar el polvorón. Sabéis que hay ciertos polvorones que tú te lo pones en la mano y... Claro, y se chafa. Y se chafa. Claro. Esto no, porque claro, tú los vas chafando y entonces los dejas ahí y los coge otro y se los come. Con lo cual, este año el chafamiento de polvorón, que aparte mandan los cánones que el polvorón se tiene que comer chafado. Pues tampoco se podrá hacer, pues claro. Pues si no se queda luego ahí, claro. Le echas gel hidroalcohólico por encima. Sí, exacto. Y lo conviertes en un polvorón de licor de gel. De licor de gel. Igual que sentarte al lado de la persona que no come marisco y te dices, pues dame las gambas, que yo sí que las chupo la cabeza. Oh, sí. Claro, porque las habrá partido, entonces claro, vas a poner ahí a chupar cabezas de gamba. ¿Tienes unidad familiar? A ver, si las chupas con mascarilla. Sí. Pero ¿cómo chupas con mascarilla? De todas formas, si se os ocurren más cosas que no se pueden hacer esta Navidad, pues nos escribís al Instagram del programa, Zipizapping, y la recopilaremos. Ay, sí. Ay, qué y esta tarde, pues me podréis ver aquí, en el Inusual Project, que es esta sala que hay, en la calle Paloma, número 5, en el Raval. Perfecto. Abrimos a las 19:25, empezamos a las 8 y acabaremos a las 9 porque hay toque de queda
y yo me tengo que volver para el baix, porque todos corriendo. Molt bé, allà estarem, com sempre, al meu debutant. Angélica Triana, Mondo Latino, i de seguida també la Naila Lezat, que ens porten trapants avui estranys que ha trobat per internet. Ja veurem si són bons o no. Hi ha molta gent que ens està dient que després els prova a casa i que li agraden, ¿eh? Sí. Així que, compte. Angélica, ¿qué tenemos hoy en Mundo Latino? Hoy vamos a hablar de uno de los shows de los tribunales más vistos en Latinoamérica. Estamos hablando de Caso Cerrado. ¡Sí! ¡Nos gusta! Ese mismo que cuenta historias basadas en hechos reales. Bien, hoy vamos a hablar de la historia de una pareja, donde él tiene problemas visuales o tenía problemas visuales. Su mujer, evidentemente, le pagó la cirugía para que corrigiera esos problemas. El problema fue que cuando él empezó a ver mejor, empezó a encontrarle a todo defecto, inclusive a su mujer. És Brad Pitt, eh? Sí. Però claro, Nico Foss, vull dir. és que és molt fort, això. O sigui, diu que el tio no veia res, que tenia unes ulleres de cull de got. Tenía cataratas, que ella, por lo que parece o por lo que explica, estuvo ahorrando dinero para poderle operar y una vez le opera y la ve, lejos de decir, oye, qué mujer más bonita, porque al final todas las mujeres para mí son bonitas, todos los hombres también, el tío es un machista acabado y le ve solo los defectos, ¿no? Solo los defectos. Y ahora vamos a conocer cómo se siente él y sobre todo qué le exige ella. Y además, hipopótamo entre las gafas y el volumen. Era el tragabolas. Bueno, pero ya lo conoció siendo hipopótamo. Entonces, no al lugar. Esa queja, el abogado hubiera dicho, no al lugar. Claro. Señoría, con la venia. Hubiera dicho, con la venia. No aceptamos hipopótamo porque ya era hipopótamo cuando lo conoció. Por lo tanto, claro, porque un recurso menos. Ella ya lo veía. Ella no necesitaba operación. Exacto. Al hipopótamo ya lo vio que era hipopótamo. Y no estaba delgado y luego se engordó. No. Ya era hipopótamo. Lo ha dicho ella misma. Enrique, Entonces, claro, pero con la venia. El amor no entiende de hipopótamo. Exacto. Lo que pasa es que cuando ya tú empiezas a ver que la persona cambia contigo y no es como tú esperas, pues ya empiezas a ver el hipopótamo que es. Claro, y ella le pagó los 4.500 euros de la operación. Claro. Bueno, y el plano 1, 2, 3. Claro. Y ahora vamos a conocer probablemente la causa de ese cambio de él. La jueza toma partido. Toma partido de este programa. Toma partido. La jueza ya llamó también hipopótamo y ha añadido cepelín. Sí. O sea, el amor entra por la puerta, o sea, por la vista, pero no por la puerta. Él no entraba por la puerta. Él ya no entraba. Al tío este le están metiendo para el pelo, ¿eh? Sí, pero ahora viene la sorpresa. Vamos a conocer al amante. ¿De quién? Buenas tardes. Buenas tardes, doctora. ¿Su primer nombre? Sol. Sol. Doctora, yo estoy saliendo con este gordo bello. ¡Sol! Él es la luz. Yo soy la luz de tus ojos. Oh my God. No, pero este se ha quedado todavía más ciego después de la catarata. Que ande la catarata. ¡Por Dios santo! ¿Qué es esto? ¿Por qué, doctora? No, perdón, esto no tiene nada que ver con usted personal. No tiene nada que ver con usted en lo personal. Usted es muy bonita, muy atractiva. Aquest programa és igual, que sean reales o falsos, me da igual, es buenísimo. Es que tenemos unos giros, ¿no? Allí, de giros de guión son, vamos, yo considero que los hombres o las mujeres cuando cambian dentro de las relaciones porque hay algo externo que se está metiendo. Sí. Probablemente sea la causa. Es que va a descobrir que li agradaven potser més un altre tipus de dones. Es que esta mezcla entre Amarrosa, el Chapulín Colorado, este programa lo tiene todo. Oye, pero ¿cómo acaba la historia? Vamos a ver la resolución del caso. A ver. Está feliz con Sol, ¿no? Oh. Qué maravilla. Ay, mi gordo, mi hipopótamo. Párate ahí al lado de tu parejita. Que voy a echar la decisión del caso. Qué pena. La voy a hacer, hombre. Voy a hacer la decisión del caso. Qué pena. Ay, Dios mío. Viste, no la quiere tanto. A esta también me da lástima, algún numerito. me da Ustedes pena. van a ver. Ok, decisión del caso. Te concedo el divorcio porque considero que tu matrimonio está irremediablemente roto. Y te concedo la suma de $10,000. Porque considero que lo mereces. Porque
tu acto de caridad y de amor sin condición con la ballena esta que no agradece. No, doctora, muy y lindo. sigues tan ciego como el día que lo conociste tú. He dicho, caso cerrado. El Volvo, programa. Si esto es así, o sea, el hipopótamo se acaba de quedar sin pareja. Porque, Sí, claro. Porque sin menos 10.000 euros ya puede no llevar las gafas de culo de botella, pero con 10.000 euros menos este hombre no tiene ningún futuro. Ninguno. Con su pareja. Y confirmamos que Sol era una de las virtudes. Exacto, sí. La guapa. En fi, de seguida tindrem els nostres advocats de custom que segurament casos d'aquests no tindran, però altres... Bueno, si podíem preguntar a la Mercedes. Podríem preguntar si has trobat un cas així. Si hi ha algun cas així. Però abans hem de parlar del doctor Rick y el doctor Acuña. Por cierto, el doctor Acuña estará el lunes por Skype con nosotros. Sí, vamos a estar hablando con él. Os va a encantar, os va a gustar muchísimo. Y por cierto, Alejandro Acuña es el pionero de la lipobaser, también es médico. ¿La ha traído a estético. Barcelona la lipobaser? La ha traído aquí a Barcelona, está haciendo la sensación porque es una liposucción que se requiere de muy pocos cuidados, es menos dolorosa, con menos traumatismo y en cuestión de días tu cuerpo queda espectacular. Yo te recomiendo que vayas al consultorio que está ubicado en la avenida Diagonal 299, ahí está el doctor Ri, él te va a hacer un chequeo, te va a asesorar, te va a recomendar y desde luego que es la mejor solución para moldear tu cuerpo a través del procedimiento más innovador que utilizan ultrasonido, donde te extraen iba a decir la sangre, la grasa y te retraen la piel y no hay nada de flacidez. Vas a quedar espectacular. Bueno, pues ahí está, 658-184-669, avenida Diagonal 299. La liposucción de tercera generación con lipobaser, sin dolor, sin estancia ambulatoria. Una auténtica maravilla. En un día ya sales moldeado o moldeada. I ara l'Edu Mutanti ens explicarà una coseta que no sabíem fa 30 segons. Doncs avui sabrem quin és l'únic òrgan del cos que no obté l'oxigen a través de la sang. Molt bé. Hola. Mira, molt interessant. Todos tus órganos necesitan oxígeno y lo obtienen a través de la sangre. El único lugar de tu cuerpo que no obtiene oxígeno de esta forma es la córnea. Esta lo obtiene a través del aire exterior. La córnea. La córnea, ¿eh? La córnea. Muy interesante. Ya sabéis qué decir en la cena de Navidad. Una cosa que habéis aprendido y que no sabíais hace 30 segundos. Bueno, igual habrá un cuñado que te dirá, no. Claro, algún cuñado te dirá que no, porque el cuñado siempre te llevarà la contrària. Però Enric Ballón, dèiem, jo no sé si a Custom Advocats algun cop haurà arribat un cas com el que acabem de veure ara, que dius, Déu meu, jo no sé si accepta això, perquè... Espero que no, perquè jo sé que la Mercedes és una molt bona advocada, però clar, com tant per solucionar el que acabem de veure, no sé, no la veig. El que sí que he fet és dir-li, Mercedes, nosaltres volem casos d'actualitat, casos que tinguin que veure, no teories i tal, sinó que la gent que ens veu des de casa digui, jo tinc aquest problema, vaig a trucar a Custom Advocats, perquè precisament m'ha passat amb la meva feina o amb la meva família i tal. I llavors em va dir l'altre dia, escolta, Enric, el dijous o el divendres ja és el Black Friday. És el Black Friday. Llavors, relacionem que tenim a la Mercedes aquí i li preguntem coses que ens poden passar al Black Friday i que puguem necessitar d'un advocat. Com, per exemple, sembla l'1, 2, 3, però com, per exemple, Mercedes. A veure, digue'ns una de les coses que ens poden passar. Per 25 pessetes. Bona tarda a tots. Hola, Mercedes. Doncs mira, ara molta gent comprarà regals de Nadal, i no només ara, sinó que també durant el Nadal es faran moltes compres. Clar, has de saber que hi ha moltes maneres de comprar, no? I ara, en general, el que comprem és per internet, per telèfon o físicament anem a les tendes. Clar, depèn de si compres d'una manera o d'una altra, tens uns drets o uns altres. Has de saber que si compres per internet o per telèfon, com que és a distància, tens molts més drets que no físicament. Per què? Perquè la llei entén que tens molta més pressió. Perquè, per exemple, quantes vegades hem comprat alguna cosa i posa solo queden 2, date prisa, compra ara. Clar, llavors, la llei el que fa és donar-te un període de temps perquè tu reflexionis. És com un període de reflexió, perquè pensis si realment allò et feia falta o no. Llavors, tens 14 dies... No, t'anava a dir, tens un desavantatge, perquè no toques el producte. Clar, no saps com. Això també és un desavantatge. Espera, que estava dient, tens 14 dies... Perdona. Tens 14 dies, deia? Sí, tens 14 dies des que tu reps el producte o servei per exercir el teu dret de desistiment. Des que ho reps, molt important, no des que contractes. Llavors, hi ha altres obligacions, com que, per exemple, l'empresa que t'està venent
té l'obligació de donar-te informació que sigui clara i que sigui veraç. I a més, que sigui comprensible. I a més, t'ha d'informar que tens aquest dret de desistiment. Si no t'ha informat que tens 14 dies per poder desistir d'aquest contracte que has comprat, llavors la llei li fa com una sanció i et donen 12 mesos més perquè tu puguis desistir. Després, molta gent em pregunta, i té algun cost aquest desistiment? No, la llei posa que ha de ser gratuït. L'únic que et poden obligar és que tu paguis els gastos. El transport, no? El transport, no? Exacte. Això és lògic també, no? Ara, per exemple, jo he comprat una cosa que val 100 euros i de dret de transport he pagat 10 euros. Doncs m'han de tornar 110 euros, però si per tornar-ho jo tinc que pagar 5 euros, aquests 5 euros sí que els he de pagar jo. Sí. Molt bé, escolta'm una cosa, perquè això crec que és així segons la llei. Imagina't que vas a un establiment i tu veus un mòbil que normalment costaria 1.000 euros, per dir una cosa, i està marcat al preu de 99. És a dir, tu dius, hòstia, un iPhone, 99 euros? Tu fas una foto de captura amb el mòbil conforme posa 99 a sota d'aquell iPhone i t'han de cobrar 99 euros, oi? Per llei. Sí, és a dir, t'han de cobrar el preu que posa allà. I tant, perquè això és l'oferta pública. L'oferta pública s'ha de respectar. Si allà ho posa un preu, t'han de mantindre aquell preu. Encara que et diguin que s'han equivocat, perquè a mi em va passar, eh? A mi una vegada em va passar, van agafar el cartell... Per llei t'han de cobrar el que posa sota del cartell. Doncs jo no la vaig voler liar, però una vegada en uns grans magatzems li vaig dir, escolta, veus què posa aquí i tal? I evidentment era un preu que no tocava. I van agafar el cartell, un moment, ahora venimos. I em va dir, no, està equivocado. I vaig pensar, perquè per llei, Mercedes, de fet, hi ha buscadors de dades de preu. Hi ha gent que va pels grans magatzems i tal i va buscant a veure si hi ha alguna errada clara i aleshores compren aquell producte. Però és que per llei te l'han de vendre aquest preu, és així, oi? Sí, és així. A més, això ja aniria per altres coses que no són del consumidor, però sí, l'oferta pública s'ha de mantindre i, a més, s'ha d'anar amb cuidado amb la publicitat enganyosa. Hi ha una cosa, Mercedes... Ha de ser clar i, a més, ha de ser comprensible. Clar, i legible. Us he de dir que la Mercedes ja m'està mirant una cosa que quan m'ho va dir li vaig dir mira'm aquest exemple que em sembla que m'han cobrat una cosa que m'haurien de tornar, ja m'ho està mirant, Tu ja em diràs, tu ja m'aniràs dient. Però una cosa que jo... Però no ho vegis així. No, ja ho explicarem. Quan guanyeu el cas ho expliquem. Claro, no viene al caso. Però hi ha una cosa que sí que a mi em fa una miqueta sempre de patir, que sempre et diuen traiga usted el ticket. Vale, normalment, jo sóc una mica desastre, la Noe ho guarda una mica més. Però si no tens el tíquet, jo ja he pres el truc. Paga amb targeta. No? Perquè la targeta sempre tindràs un... A veure que ens ho expliqui, Sí o no? Sí, mira, el que exigeix la llei és que tu tinguis un comprovant d'aquella compra. Clar, el comprovant el tens a la targeta si ho has pagat amb targeta o també al tíquet. I si tu no el tens, també pots exigir que te'l donin. Ah, sí? Perquè ells tenen l'obligació fiscal de guardar aquestes coses durant 5 anys. Llavors, tu pots exigir. O sigui, la gent que et diu no t'ho canvio, perquè no tens el tiquet... Això és il·legal. Si tu vas a un advocat, l'advocat et dirà miri, vostè, ensenyi'm el tíquet, que vostè té una còpia, i a més, miri, si ha pagat amb targeta, aquí està el comprovant. No? Això ja serviria. Si vas a un advocat, sí, perquè jo judicialment ho puc exigir, això. Si tu no tens la prova, la pots demanar. I a vegades són compres cares, Clar, és que és això. És que no t'has de conformar. Jo crec que al final el que heu de fer, sobretot a Custom, jo ja sé que ho feu, la Mercedes té una missiva que sempre la compleix, que és contestar abans de 24 hores. Sigui com sigui, WhatsApp, e-mail o el que sigui, sempre ha de contestar abans de 24 hores, que això ho fa molt bé. Però el que heu de fer els advocats en general és això, és donar aquest servei ràpid i fàcil, perquè la gent s'animi a reivindicar el que és seu. No ens estem inventant un dret especial. Aquests drets són alienables amb el consumidor. Llavors hem de reclamar el que és nostre, no? Exacte. I a més, també heu de saber què passa si se m'ha passat aquest temps de 14 dies, perquè a vegades els defectes no surten en 14 dies, surten potser dintre de 3 mesos. No sé, una televisió, per exemple, el primer dia no falla, però falla al cap d'un mes o 2 mesos. Doncs, si hi ha defectes de fàbrica o defectes de funcionament, també has de saber que hi ha altres vies que els advocats fem servir que podem exigir que et tornin els diners, que et facin una rebaixa o inclús que t'ho canvin per un altre producte o servei.
Amb advocats. A mi m'ha passat amb la Nintendo Switch dels meus fills, que ja l'hem tornat 3 vegades. La tornes, te la reparen, segueixen malament. Te la reparen, segueixen malament. Ja m'ha enviat 3 cops a Nintendo la Switch i no es veu a la tele. Doncs a partir de la tercera vegada que reclames amb la mateixa errada, ja t'han de canviar el material. No sé si m'equivoco. Jo podria demanar una Switch nova perquè és que des del primer dia que ja no es veia a la tele. I tant, i si no te la tornen nova, pots demanar que et tornin els diners i te la compres d'un altre lloc, que et doni més confiança. Doncs mira, et trucaré, Mercedes, perquè amb el tema de la Nintendo estem ja fins aquí. És que te l'envien a casa, ja està reparada. No, segueix sense veure la tele. Sense veure la tele. Són aparells que valen 300 euros, que és un esforç. Sí, i tant. En fi, truco, Mercedes? Albert, has de saber que ells tenen també un plaç per tornar-te aquests diners o restituir-te per un altre de nou, que és 14 dies. O sigui, el mateix plaç que tu tens per exigir, també tenen ells el plaç per donar-te aquests diners. Segur que molta gent se sent identificada i, com hem dit, truqueu ràpidament a customabogados.com, són els millors, la Mercedes... Jo li canviaria el nom, posaria Google Abogados, perquè ho saben tot. Ho saben tot. I ens encanta, perquè a més toquem temes d'actualitat, ara hi haurà el Black Friday, molta gent es trobarà amb problemes d'aquestes característiques i, per suposat, quan el Pare Noel o els Reis portin els regals, que també se'ls hi pot reclamar, tant el Pare Noel com els Reis. I tant, clar. Es pot fer. També han de complir les lleis. Exacte. Mercedes, un petonet molt fort i gràcies. Igualment, a vosaltres. Adéu. Custom Advocat, els millors advocats de Catalunya. No dubteu, si teniu un problema, a trucar a Custom Advocats. De seguida estarà la Naila Alessand amb els seus entrepans estranys que ha trobat per internet i els provarem aquí, en directe. Ja està aquí amb nosaltres la Naila Alessand. Com estàs, Naila? Molt bones, molt bé. Amb gastronomies del món. Jo pensava que portava raïm, avui. Avui raïm? Sí, perquè ve de nit de cap d'any. És que és elegant. És que has de distingir l'elegància. És que nosaltres no tenim... Vigila, Albert, que et volen de sogra, eh? Sí, volen de sogra ràpid, eh? Què va? És mi sobrina. Molt bé. Soy incapaz de ligar con las compañías de trabajo. Vale. Primera regla. Me siento más seguro. Y la Noé también. Oye, si tú te convirtieras en algo... ¿Te imaginas de tenerme de cuñado? De yerno. Madre mía. Llavors sí que voldria que durés la pandèmia per no tindre a casa. Les comides familiares... Madre Naila, a mía. veure, què ens portes avui? Doncs mira, avui, per començar, us porto uns vídeos d'uns pastissos de Ben Cullen, que ja hem vist alguna vegada alguns dels seus pastissos, i és que té una pastisseria al Regne Unit en la que fa pastissos tan originals com aquests. Mireu. Això és un pastís? Hola! Brutal! És que és tan realista. Jo tornaria a la Switch i em compraria una d'aquestes. Com a mínim tu menges. I té bona pinta. Hola! És brutal. Com poden arribar a fer aquestes coses? Ostres, i els detalls de tots els desabrics. No, i té bona pinta, per dins. Jo em menjaria el tap. Vosaltres? Sí. Ole, venga, ja! Val, però això no convida a menjar peix cru, però bueno. Això dius, jo no menjo peix, home, aquest sí. Jo m'he estat informant sobre aquest home i es veu que abans de ser pastisser era tatuador. Mira. Mare de Déu! Un artista, clar que sí, de tatuatges o així. És que té fins i tot la humitat del paper higiènic, quan ja ha agafat una miqueta d'humitat, que queda així. Es queda esponjós. Sí, es queda com esponjós. Mira. Ale! Però quines barbaritats de pastissos. Dius que era què, Naila, va? Dic que era tatuador i va començar a estudiar gràfic i després es va començar a interessar per la pastisseria, li va preguntar a la seva mare i bueno, doncs va començar a fer pastissos així i mireu. Ostres, quina xulada, eh? Ens portaràs un dia pastissos d'aquests? Hombre, si me'n vaig al Regne Unit... Està al Regne Unit, no? Li paguem el viatge al Regne Unit. Sí. ¿Tú no quieres ser yerno? Pues paga el viaje. Yo como tío de la criatura, oye, de regalo. Què més ens portes, Naila? Vale, doncs, mira, ara us ensenyaré una imatge d'unes patates, si la podem veure. A veure, I teniu que adivinar quina d'aquestes patates és un pastís d'aquest home, del Ben Cullen. Ai, Déu meu, que no porto les ulleres. Jo la 4. Jo diria que la 4. La 4 dius tu? Sí, jo em mullo. Jo diria que la
La 4. La 2, per Són totes iguals. Jo la 3, però vamos, són iguals. Jo estic també... Perdó, m'atanso perquè no porto ulleres. Jo estic amb la 3 perquè veig que els foradets no són tan profuns com me semblen a la resta. Jo he dit la... La meva teoria. Jo he dit la 3, també. Jo he dit la 3. No, has dit la 2. No, jo la 1, jo la 1. Canvio, jo la 1. Tu la 1, la Sabina la 3, jo la 2, i tu has dit? La 4. La 4. La que no és real, no? Estem dient la que no és real. La que no és La que és un pastís. La que és un pastís. Jo la 3, sí. A veure. Una cosa, Naila, ha encertat algú? Sí. Hi ha una persona que l'ha cagat. Ai, Déu. Jo que tinc aquesta teoria, no? A veure, quines són reals? L'ha cagat canviant, però bueno. Ah, perquè era la 3, vale. Que bien. Mira-la. Veus? Era la 3. Molt bé. Ostres. Pues mira que jo les he vist totes iguals, sincerament. Pels foradets. Jo les he vist No, totes però iguals. molt bona teoria. Totes iguals. La Sabina és l'única, no?, que ha encertat. Sí, pels foradets aquests que no estan tan i a més marcats. agafar el color de la pell i tot. Ostres. Jo, algo que són bones, adivinant coses d'aquestes. Per cert, estic molt enfadat perquè hi havia unes patates amb el meu amic Dani Flaco, que encara no ha respost, no. I mira que el vaig citar a Twitter. Sí, ho vaig veure. Va contestar, pero no... Por tu culpa, Dani, tenemos esta teoría que ahora también se la he pegado a Edu. Es decir, una patata, una sola, la cortas en juliana... No, es que patatas es eso. Patatas es eso. Esos son patatas. Esos son patatas. Pero lo que dice Dani es verdad. Coges una patata grande, la cortas en juliana, la fríes y se convierte en patatas fritas. Nadie dice patata frita. Claro. Y es verdad, no sé darle explicación, pero yo te lo dije en Twitter y no me respondes, flaco. No me I en respondes. Instagram. De fet, demà toca l'oncle Jack. Si no, m'acostaré en un moment i li diré. No, i li graves en vídeo. Li gravo i li dic. Li graves. I que ens ho digui a tots. Naila, què més? Vale, doncs ara anem amb el restaurant més car del món, que és un restaurant que es situa a Eivissa, a l'hotel Hard Rock, i el seu xef és Paco Roncero, que té 2 estrelles Michelin i ha guanyat el Premi Nacional de Gastronomia. I és un restaurant doncs, que es va originar l'any 2014 i no és un restaurant qualsevol, ara ho veureu. Està a Eivissa, no, aquest? Està a Eivissa. El més car del món. Sí. Vamos a Eivissa. I bueno, ara veureu per què és el més car del món, perquè no només té una alta cuina, sinó que a part es converteix en tot un espectacle audiovisual. Mireu. 1.650 euros el cubierto. Eso es lo que cuesta comer o cenar en el Sublimotion, el restaurante más caro del mundo. Ubicado en el exclusivo Hotel Hard Rock de Ibiza, pertenece al chef Paco Roncero. Un restaurante que en todo caso va más allá de lo gastronómico y ofrece auténticas experiencias culinarias combinadas con más de 3 horas de espectáculo. Para ofrecer una experiencia única a los comensales, en el Sublimotion no participan solo cocineros, sino también ingenieros, escenógrafos, ilusionistas, coreógrafos y hasta guionistas. Una puesta en escena muy exclusiva que logra unir la gastronomía de vanguardia con el arte escénico. El restaurante cuenta con una única sala en la que se sirve a 12 comensales. En cada pase trabajan más de 25 personas. Un auténtico espectáculo en el que el propio comensal se transforma en protagonista en un entorno que parece sacado de una película de ciencia ficción. El Sublimotion nos permite viajar a la sala principal del Teatro Real o surcar las profundidades del océano, haciendo parada en Pandora, el planeta que imaginó James Cameron para la película Avatar. Un picnic en mitad de Central Park o compartir mesa con Charles Chaplin son otras de las actividades espectaculares que nos ofrece este restaurante, por algo es el más caro del planeta. Sabina, 1.650 euros. No els pago. Jo acabo de sopar. No, jo acabo de sopar, me'n vaig al metge i em faig una radiografia. No, mira, per tenir un record. Radiografia d'estómago. Jo et dic per què no els pagaria, Enric, perquè vaig pagar una pasta per un aquí a Barcelona que fa una cosa similar, no vull dir noms perquè són de xefs reconeguts, i també et fiquen en una sala, 12 persones, i tens una experiència així, amb llums i so, i vaig sortir amb una gana que vaig tenir que pagar molt més i no em va agradar gaire el que em donaven. Jo no estic d'acord, perquè jo no me'ls puc pagar aquests diners per anar a un sopar, però si estàs a Eivissa i ets guiri i ets famós i tens pasta, pagar 1.650 euros per una experiència que normalment no la tindràs al teu poble, no? Doncs jo sí que ho pagaria. Perdona, però si hi ha una persona al món, Sabina, si hi ha una persona al món capaç d'anar a aquest restaurant de 1.650 euros i que el convidin i no pagui, i que convenci perquè el convidin, és Enric Balló.
Si hi ha una persona al món que jo conec que és capaç d'anar convidat, és l'Enric. Doy fe. I ho aconseguirà, ho veureu. Ho veureu quan passi la pandèmia. Home, a mi si l'Enric no paga. També hi anem, Vull dir, no diré que no. Dilluns tenim en directe a Paco Roncero. Sí. Un año de publicidad gratis, lo que quieras, pero invítanos, Roncero, invítanos. No es el del chiringuito, ¿no? No. És broma. El Real Madrid. Per acabar, Naila, què tenim? Mira, doncs per acabar anem amb el guanyador del rècord Guinness menjant Big Macs. És Joey Chestnut i és famós per haver guanyat numerosos concursos de menjar. Es va menjar 32 hamburgueses Big Mac en 38 minuts. És a dir, en 38 minuts... Què? En 38 minuts va menjar 7 quilograms d'hamburguesa i més de 18.000 calories. 32 Big Macs? Què diu? És que és gairebé un per minut. El Big Mac quin és? El gran? El Big Mac, el gran. Tota la vida. I també ha guanyat altres concursos, com per exemple es va menjar 413 aletes de pollastre en 12 hores, o ha guanyat 12 vegades el concurs nacional de hot dogs, que consisteix en menjar-te el màxim de hot dogs en 10 minuts. Quants es va menjar en 10 minuts? Aquest 2020, o sigui, l'ha guanyat 12 vegades aquest concurs, i aquest 2020 es va menjar 75 hot dogs en 10 minuts. En 10 minuts? 75 hot dogs? Però com eren? Patarà, o sigui, a aquest senyor li han de dir escolta, jo, doncs mira, el veig bé, jo m'imaginava un tio de 200 quilos. Que s'ha fotut 32 Big Macs en 38 minuts. Però és que és quasi... 32. Però és que és gairebé... O sigui, jo ho veig impossible. Y no es un hipopótamo como el que hemos visto antes. No, O sea, claro. Es que yo me imaginaba un tío de 200 kilos. Claro, però... hipopótamo no és. No sé. No hi ha el Max que Ara, aguante seria eso. de recomanar... Veus, aquest senyor, això patarà. No ho feu a casa, Clar, és perquè et passarà alguna cosa, El fetge et pot rebentar. Et pot rebentar. Això, I òbviament, el colesterol. Naila, tenim els entrepans estranys que provarem avui, a veure si descobriu de què són. Els ha preparat la Naila, però mentre, Sabina, després de veure això, entren unes ganes de perdre quilos, oi? I tant. I nosaltres tenim una forma fàcil, directa, de perdre 7 quilos en 3 setmanes, però és que, a més, seguim menjant, que no són batuts. Sí, seguiu menjant, no com aquest noi que heu vist, però seguiu menjant una dieta normal, i és la primera setmana teniu uns sobres amb gust a pinya. Amb aquesta setmana ja esteu tenint un ventre pla i perdeu uns 2 quilets, més o menys. La següent setmana, estaríeu prenent uns sobres amb gust a taronja, i aquí el que esteu fent és seguir menjant, mantenir la musculatura, perquè no perdeu musculatura, això és important, que perdeu greix però no musculatura, i perdeu ja unes 2 talles més, així que estaríeu en uns 5 quilos menys en 2 setmanes. I l'última, on perdríeu els 7 quilos, és gràcies a les càpsules saciants. Continueu menjant, però aquestes càpsules el que fan és agafar els greixos i no deixar que es fiquin al cos. I 7 quilos en 3 setmanes, així de fàcil, seguint menjant. Clar que sí, seguim menjant, en cap moment deixem de menjar, apte per celíacs, diabètics, esportistes en registre sanitari europeu, t'ho porten a casa sense despesa d'enviament, i a més, sí, us vaig donar en plats, sense despeses d'enviament, i com us dic, us regalen el pla detox, el lipo i el drena, que són uns tests espectaculars de regal, si truqueu ara al 650 51 52 53. I està bé ara perdre una mica de quilets, perdre 6 o 7 quilos, perquè si no acumularem els de les festes. Per tant, és un gran moment ara. 650 51 52 53, pla 1, 2, 3, i a més és baratet. Tenim aquests entrepans que tu vas trobant a la xarxa, Naila, que diuen que són bons, però són estranys, i aquí la gent doncs els prova. En sobre un per l'Angèlica, no? Perquè sí, clar. Aquí ve l'Angèlica, sisplau. Ai, perdó, és que estic emocionada ja. Todo lo que sea comer, yo... Aquí està, Angélica. La catadora professional. Ai, bueno, ja veig un dels ingredients es veu, A veure si em quedo tan contenta com l'altre dia, perquè aquest té bona pinta perquè per aquí té pernil. Es veu pernil, no? Jo només no he vist el pernil. A veure, jo estic buscant l'ingrediente secreto. Jo no el trobo, l'ingredient secret. És pernil amb algo, serà, no? Macho, jamoncito, a mí me faltaría un tintito o algo. La Naila no ho sap, tampoc, perquè avui no sap ella de què són els entrepans. O estan al Jo noto pernil. Sí, Juanolas. Jo no noto res més. Jo noto regalís. Pernil amb Juanolas? Sí, noto regalís. Pernil amb regalèsia. Tens raó, ara l'he agafat. ¿Pernil con jamón con regalí? Con regalí. Está buenísimo, sí. Buenísimo, ¿Está bueno con regalí? Molt bo. Entre salada y dulce. Bueno, mirem si és con regalí. Sí, és pernil salat amb regalèsia. Sí? Pernil salat amb regalèsia. Però boníssim també, que bo. Però per aquí, no? Ideal para merendar. Sí? Doncs ja sabeu, és que aquí provem coses i després a casa em consta que la gent, si són bons, de l'1 al 10 quan li donaríeu el pernil amb regalèsia? Està aquí, molt bo, Però és regalèsia amb pols, no? No, mira, són unes pastilletes. Pastilles de regalèsia i el pernil. I el pernil. Molt bé. I la combinació és bona, Molt bona.
Muy bueno. Doncs ho apuntem. Molt més, Naila. Estaríem a nivell level? Sí. Home, un notable. Home, no és un... Això és excel·lent, no? Però és un notable. O sigui, el proper dia tinc que... Perquè jo vinc amb molta gana i... El proper dia No has dinat encara. farem més entrepans perquè si no és que Àngel sense, que a Àngel li agrada provar-los. No sé realitzar-ho. A aquesta hora ja hem d'anar... Ja està tothom dinant, O Hem de dinat fer ja, fins i un de tot. més per l'Àngel, clar. A veure, això és molt negre, això m'agrada. Ai, Un dia que portin alguna de morcilla, que a mi m'encanta, La morcilla t'agrada? Xocolata, això, què ai, és? és xocolata, xocolata No, negro. no, què és? Ai, no mireu tant, No, sense mirar, proveu. Aquest no m'agrada tant. Bacon con chocolate. Uy, Amb nocilla. Però sella té. Nocilla. Ay, pues a mí me encanta. Crema cacao. Me recuerda a los con dátiles, nocilla, ¿no? estos dátiles con bacon y tal. Yo diría que es mojama con nocilla. Mojama con No, nocilla. és bacon. Sí. És Bacon i nocilla. Bacon con nocilla. Amb xocolata d'aquest desfet, però xocolata A tu no t'ha agradat bacon forta, amb no és nocilla? nocilla, no. A És tu no, xocolata Sabina? forta, no m'agrada. No. Té massa gust a xocolata molt forta. A mí me encanta. A ti sí? A mí me encanta. A ti de A una mí, todo. a mí sí. A mí me gusta todo. A mí también, Un 9. 9. Yo también, un 9, Un 9, bacon con encanta. nocilla, sí. Jo un 6. Molt bé, I estic per la igual. gent que li agrada més el xocolata més negre està més bo, però a mi no m'ha No te acabat. gusta. No està dolent del tot, però... ¿Lo que era? És xocolata amb bacon. Ah, mira, ho han bacon. encertat. Xocolata forta. Xocolata amb bacon. Anem a veure el sobre número 3. Que no Angélica m'agrada. i jo... Mentre repartim, jo us Da parlo igual, de... Somos buenas Que vayas Repara tu pasando. deuda, molt important. Mentre vaig repartint aquests entrepans, no. parlo de reparar tu deuda. Per què? Perquè hi ha gent que té préstecs que no pot tornar, que té crèdits que no pot tornar, i aleshores, reparar tu deuda i la llei de la segona oportunitat aconsegueixen que et quedis a zero deute, que quedis totalment exonerat o exonerada per tota la vida, i a més aquí veieu que han rebut aquest premi que els acredita com la millor empresa que aplica la llei de la segona oportunitat, i ara veurem alguns exemples de gent a la qual li han perdonat el deute, però és per tota la vida, i a més tornaran a perseguir els acreedors. Tenen el 100% de casos guanyats a reparar tu deuda. Mira, 100.874 de deuda cancel·lada va entregar Bertín Osborne, que és ambaixador, una altra persona, 106.000 euros li van perdonar, 61.000, hi ha persones que tenen 3.000, 4.000, 10.000, en fi, repara tu deuda, punt és 100% de casos d'èxit amb la llei de la segona oportunitat, que és una llei, quedes a zero deute i per tota la vida. Podem veure el telèfon ara i també a on dirigir-se. Repara tu deuda, punt és 900 831 652. A veure, què? De què és? Aquest és foie gras, foie gras, el típic foie gras de paté normal. Con caramel. Amb mel, em sembla, ¿no? Mel o algo así. ¿Es comida para gatos lo que tiene por dentro? Me encanta porque Enric lo huele, ¿sabes? Yo primero huelo, es que a mí me gusta mucho. Foie gras amb mel, diu l'Enric, tu dius? Jo dic el paté aquest de bote d'aquests ibèric amb soja, potser. Soja. Doncs és paté amb salsa d'ostres. Paté amb salsa d'ostres. No me gusta nada. ¿Es bueno? ¿Qué dices? No, no le gusta nada a Angélica. Me has fallado, No lo Angélica. puedo tragar, No, ¿qué hago? mira, has fallado. Me has fallado. ¿A alguien le ha Angélica. gustado? A mí sí, a mí también, sí. que Toma, aquest sí. A mí toma, también. ponlo aquí, échalo aquí o algo. Échalo aquí, Claro. échalo aquí, Échalo aquí, Angélica. claro. Como, el que tengo como en en los la boca. aviones. No puede, no puede. A veure, aviones. i anem amb l'última bossa. Anem amb els últims entrepans. Venga. A ver, vamos. A ver si esto te quita un poco el sabor. El paté con salsa de ostras no puede, Angélica, ¿eh? Me lo Se he ha tapado la tragado nariz y todo. tapándome la nariz. Guau, pues, Venga. jo m'ha Este es de amarillo. xocolata. A ver, a poquito ver, de manos aquí. a ver. Son Ay. ganchitos. Yo es como volver a comer otra vez. Como y vuelvo a comer. Hasta ahora maravilloso. Maravilloso. No m'ho digueu encara, no m'ho digueu encara, que mentre aneu esmirant de què és aquest entrepà, Jo sempre jo us parlo primer- de VR6, que encara està el concurs actiu, dilluns direm el guanyador, vr6definitive.com/sorteo. Us heu d'apuntar que són res, 10 segons, i us regalem, és el millor producte anticaiguda de l'any, triat pels experts, i us regalem 3 caixes de tractament premium, que et prens 2 pastilles al dia, et creix el cabell en un més ho noteu, més fort, més gruixut, també el xampú anticaiguda, i en aquest lot valorat amb més de 130 euros, també la loció anticaiguda. Només heu d'entrar a vr6definitive.com/sorteo i el dilluns sabreu si sou els guanyadors. No espereu que us comenci a caure el cabell, el tractament ràpidament. VR6 Definitive Hair, de venda a farmàcies del Corte Inglés, a farmàcies i també al web, vr6definitive.com. A veure, de què és aquest entrepà final? Mantequilla con ganchitos. Jo crec... Sí? No, jo Mantequilla i ganchitos? Jo crec que és llet condensada amb aquelles pilotetes que són pelotazos. Sí, Chafats. exacto. Pelotazos amb llet condensada. Jo tinc, i a més t'ho dic de veritat, jo tinc un gel de cos que té el mateix
no sé si sabor, però com a mínim el mateix olor. Què diries que és? No sé el que és, però és un gel. Home, gel no crec que t'hagi ficat, Gel de baño, és. Gel de baño? Gel de baño, no sé. Gel de baño. Gel de baño. Es deu dutxar amb ganxitos, aquest. Tu has dit ganchitos i? No, jo dic, bueno, dic la marca, pelotazos amb... Lechera. Con leche condensada. Leche condensada. Sí, estáis de acuerdo? És això? Doncs més o menys heu acertat, són ganxitos amb llet condensada. Sí, sí. Está buenísimo. I està bo? Molt bo. Està bo, ganchitos. Sí, está bueno, está ¿De bueno. verdad? Está bo, sí, bueno, sí. Es que estoy alucinando, ¿eh? Para berenar. Aquí os ha gustado todo, menos Angélica, que no soportaba la salsa de ostras. ¿Cómo era? A mí todo. ¿Qué era lo que no te gustaba? Salsa de ostras. El paté con salsa de ostras. Paté con salsa de ostras no, però os ha gustado todo lo demás. ¿Qué Bueno, era? el bacon con chocolate... No, el bacon con chocolate tampoc. Recordem tot el que Hem menjat pernil salat amb regalèssia, bacon amb xocolata, paté amb salsa d'ostres i llet condensada amb pols de cheetos. Heu de triar un dels quatre, molt ràpidament. En quin et quedes d'aquests quatre? Doncs amb el pernil salat amb regalèssia. Tu? Nocilla y bacon. Sí, bacon. El pernil y el regalí. Pernil y regaliz, El Angélica? primero también. Sí, jamón i regaliz? Nocilla i bacon. Nocilla i bacon. Oh, que Doncs ja sabeu, mira, estem pràcticament fora del programa, temps suficient com per tornar a saludar els nostres companys, que ara ho veureu del Sense Control, que fan 100 programes i que fan cada dia un programazo amb uns convidats top i que s'ho curren i que són molt bons companys. Així que ara el Sense Control a celebrar els 100 programes amb un pastís que se l'han guanyat. Naila, gràcies. Edu, Sabina, Angélica, Bayón, a tots vosaltres. Demà tornem i jo aquest vespre a les 23:30 amb el Curubito parlant del Barça. Adéu.